Fa massa mesos que les flors de saüc, lentes i grogues, reposen sobre l'ampit de la finestra, però el teu gest perdura, el color del teu gest, com un insecte immortal, blanc. Els poemes són temptatives. A vegades, tota la seva força emana del sentit de provisionalitat que els empara, de la seva condició de rastre. Hi ha rastres més o menys afortunats. Això és tot. Petits còdols que apareixen meditativament, d'un en un, en el límit d'un nom, com la promesa d'un retorn. Fui piedra y vertí mi centro, y llegué rodando al mar, y al cabo de tanto tiempo, mi centro vine a encontrar. Llavors, què és el temps? Qui podrà explicar-ho d'una manera fàcil i breu? Qui podrà comprendre-ho amb el pensament per explicar-ho després amb la paraula? I tanmateix, quina cosa hi ha més familiar i coneguda que el temps que solem esmentar a les nostres converses? Quan parlem d'ell, sabem bé el que diem. I també ho sabem quan sentim els altres parlar d'ell. En definitiva, què és el temps? Si ningú m'ho pregunta, ho sé. Si li vull explicar a qui m'ho pregunta, no ho sé. L'única cosa que dic amb seguretat és que sé que si res passés, no hi hauria temps passat, i si res vingués, no hi hauria temps futur, i si res existís, no hi hauria temps present. Però aquests dos temps, el passat i el futur, com poden existir si el passat ja no existeix i el futur encara no existeix? Quan el present, si sempre fos present i no arribés a ser passat, ja no seria temps, sinó eternitat. I si el present, per ser temps, necessita que arribi a ser passat, com diem que existeix el present si la seva raó de ser consisteix a deixar de ser? De manera que en realitat no podem dir que existeix el temps, sinó en la mesura que tendeix a no existir. Pètal cíclic del verb o teranyina de somnis. Una consciència ens balla els desitjos. El que no vam dir, ara floreix en altres boques. Es tiempo de caminar, juntos andemos, Señor. Por donde vayas tengo que ir, por donde pases tengo que pasar. Aquesta vida, tal com la vius ara i tal com l'has viscuda, hauràs de viure-la encara una altra vegada i encara incomptables vegades. I en ella no hi haurà res de nou, sinó que cada sofrença, cada plaer, cada pensament, cada sospir,
tot allò que és indiciblement petit i gran de la teva vida ha de tornar a esdevenir-se per tu. Fujo en cercles verds, radis, inevitables, en variacions d'un verb que és una idea de verb matern, fràgil, neural, el verb d'una salvació teixida entre tots, vosaltres i jo, i el tel d'albes cendroses que ens uneix, entre branques de senyals i promeses. Un verb que era més que un lloc o una paraula, potser un idioma naixent. Fujo en cercles verds cap a nosaltres, cap a un espai on actuar. I no obstant això, parlem molt del temps. I parlem de molt temps i de poc temps. I això només podem dir-ho del temps passat i del temps futur. Anomenem, per exemple, molt de temps passat el succeït fa 100 anys i anomenem molt temps futur el que succeirà dins de 100 anys. D'altra banda, anomenem, per exemple, poc temps passat el succeït fa 10 dies i poc temps futur el que succeirà dins de 10 dies. Però com pot ser molt temps o poc temps el que no existeix? Perquè el passat ja no existeix i el futur encara no existeix. Per això no hem de dir és molt de temps, sinó que respecte al passat hem de dir que va ser molt de temps i respecte al futur que serà molt temps. A la unió de dues ànimes lleials no admeto impediments. L'amor no és amor si sofreix canvis amb els canvis temporals, si mancat de favors es vincla al desfavor. Ama. L'amor és com el sempre immòbil far que mira les tempestes i mai no es desfigura. De cada barca errant és l'estrella polar d'insondable valor i sondejada altura. L'amor no és la joguina del temps, ni que l'esclat de rostre i llavis mori sota la seva falç. No s'altera l'amor en la fugacitat, sinó que sobreviu fins als dies finals. I si això és un error i em pot ser demostrat, jo no he escrit mai, ni mai cap home no ha estimat. La mort no és un esdeveniment de la vida. No es pot viure la mort. Camino darrere d'un vers que no vol ser poema. I ara és verb, un verb que s'allunya de mi, arbori, indolent, cap als pulmons d'un ocell inventat, com una teranyina de veus pronunciades per ningú. Qui les ha de cuidar? Segons això, el temps present, l'únic que dèiem que es podia anomenar molt de temps, amb prou feines es redueix a l'espai d'un dia. Però si examinem això una mica més,
veurem que ni tan sols un dia està tot ell present. En efecte, el dia es compon de 24 hores, explicant les hores del dia i de la nit. La primera d'aquestes hores té a totes les altres com a futures. L'última té a totes les altres com a passades. Qualsevol de les hores intermèdies té a unes ja passades i a unes altres encara com a futures. Fins a una mateixa hora està composta de moments que passen. L'instant transcorregut ja és passat, l'instant que encara queda és futur. Per tant, si hi ha una mica de temps que pot concebre's com a indivisible en parts per molt petites que siguin, només aquest moment ha de considerar-se com a present. Però aquest moment vola tan ràpidament del futur al passat que no es deté ni tan sols un instant. Si es detengués, es dividiria en passat i futur i el present no tindria cap espai. On està llavors el temps, que podem anomenar molt temps? Serà per ventura el futur? És clar que no podem dir que el futur és molt temps perquè encara no existeix el que hauria de ser molt temps. Per això hem de dir més aviat que serà molt temps. I quan ho serà? Perquè si llavors era encara futur, no podrà ser molt de temps, ja que encara no existeix el que haurà de ser molt de temps. I si fos molt temps, quan comencés ja a existir en sortir del futur, que encara no existeix, i es fes present per arribar a ser molt temps, el temps present diu ja a grans veus, per les raons anteriors, que el futur no pot ser molt temps. Si m'envenen els ulls i em lliguen les mans a un bastó, aquest bastó em separa de les coses, però les exploro a través d'ell. Només sento el bastó, només percebo el mur. El mateix passa amb les criatures pel que fa a la facultat d'estimar. L'amor sobrenatural toca només les criatures i es dirigeix només a Déu. Només estima les criatures, però com a mitjanceres. En aquest sentit, estima igualment totes les criatures, inclòs un mateix. Estimar un estranger com un mateix implica com a contrapartida estimar-se a un mateix com un estranger. El temps és una imatge de l'eternitat, però també és un succedani de l'eternitat. Aquell que a cap moment li digué atura't, sinó el mateix que li dugué la mort, jo no l'entenc, Senyor. Jo que voldria aturar tants moments de cada dia per fer-los eterns a dintre del meu cor. O és que aquest fer etern és ja la mort? Més llavors la vida, què seria? Fora l'ombra només del temps que passa, la il·lusió del lluny i de la prop, i el compte del molt i el poc i el massa, enganyador, perquè ja tot ho és tot. Tant se val. Aquest món sia com sia, tan divers, tan extern, tan temporal. Aquesta terra amb tot el que s'hi cria és ma pàtria, Senyor, i no podria ésser també una pàtria celestial. Els déus havien condemnat Sísif a fer rodolar incessantment una roca
fins al cim d'una muntanya des de la qual la pedra tornava a caure pel seu propi pes. Havien pensat amb algun motiu que no hi ha càstig més terrible que el treball inútil i sense esperança. Tota la joia silenciosa de Sísif consisteix en això, el seu destí li pertany. La seva roca és la seva cosa. De la mateixa manera, l'home absurd, quan contempla el seu turment, fa callar tots els ídols. En l'univers sobtadament tornat al seu silenci, s'aixequen les 1000 petites veus meravellades de la terra. Crides inconscients i secretes, invitacions de tots els rostres són el revers necessari al preu de la victòria. No hi ha sol sense ombra i cal conèixer la nit. Les pedres són insistència de temps i espai entre les set, sota el perdó, cap a l'instint. Mapes d'una memòria en moviment que ens atrapa i ens rebutja en el gest sense gest de l'avenir. Sobreviuran més enllà d'una vida, tota vels i blancúria, més enllà del futur, vetllant els somnis d'un llenguatge que nosaltres en som la prova, va voler posseir-les i fracassar. En aquesta calma aparent, el llenguatge ho tanca tot, és a dir, el que dic, en aquesta calma aparent, els parèntesis obren el perill d'una vida nova, més fèrtil i potser menys autèntica, però en aquesta calma aparent alguna cosa es mou, insegura, i no ve de mi. Jo sé que no ve de mi. I ha sortit d'algun lloc, encès comes, aranyes, parèntesis, arbres, de sons, però no la meva nit, ni les mans dels meus germans. Alguna cosa, on, més viva que l'amor. La creença en l'existència d'altres éssers humans com a tals és amor. Afònic, he lligat una papallola a la pàgina i ara les antenes de les lletres, tímides i progressives, com un nen hipnotitzat, em fan pessigolles als dits de la memòria, al colze dels pensaments i palpen, amb una força ridícula, els límits de la meva inexistència. A vosaltres, audaços buscadors, investigadors, i a qualsevol que alguna vegada s'hagi embarcat en veles astutes a mars terribles. A vosaltres, ebris d'enigmes, als quals alegra la llum del crepuscle i que amb flautes us deixeu atraure l'ànima a tots els precipicis de l'error. I obre, caminava jo pel crepuscle, color de mort, i òbrec i sever, amb els llavis serrats, perquè no només un sol s'havia per mi enfonsat,
en el seu ocàs. Un viarany que s'enfilava obstinat per roquissars, un mal viarany soliu, al qual jo no m'animava, ni Arbell ni Maquell. Un viarany muntanyà cruixia sota l'obstinació del meu peu. Avançant, mut, sobre l'escarnidora coixidera dels còdols, aixafant la pedra pel que el feia relliscar. Així s'obria camí al meu peu, cap amunt. Cap amunt, plantant cara a l'esperit que el tirava cap avall, que el tirava cap a l'abisme, cap a l'esperit de la pesantor, el meu dimoni i enemic immortal. Desaparèixer no és tan fàcil. Encara has d'aprendre a tancar els ulls dins el poema.